L'optativa de Biologia i Geologia de quart d'ESO està adreçada a l'alumnat que plantegi fer-se un batxillerat científic i després a seguir cap a graus de Medicina, de Biologia, d'Infermeria, o bé a alumnat que faci cicles formatius associats amb el perfil sociosanitari. La metodologia de la matèria és una metodologia molt treballada sobre projectes, són projectes grupals que es centren en avaluar bàsicament la competència científica. No hi ha masses proves escrites, sinó que es treballa amb el resultat dels projectes. El contingut de la matèria són dos blocs, bàsicament, un bloc de geologia i un bloc de biologia. El bloc de geologia es busca més l'anàlisi de la història del planeta, de la dinàmica interna i externa i del moviment de les plaques tectòniques. I la part de biologia està centrada bàsicament en dos punts que no s'han treballat fins a aquest moment a l'ESO, que és la genètica i l'origen i evolució dels éssers vius. Els espais en els quals es treballa la matèria són bàsicament l'aula-classe i després les sortides que es puguin fer a l'exterior juntament amb el treball dintre el laboratori.